sóc José Luis Gijón Segrelles, de Cerdà, entre per la candidatura de accede, Acció Cerdaní Democràtica, i el treball que que estem fent en aquests moments és un, un grup de gent unir-nos per a tornar-li vida al poble. El poble de Cerdà pues ja fa temps que que no que passeges pel poble és com si no, com si no estaguérem per tant, el poble hi ha molta gent jove i molta gent major en ganes de disfrutar de la gent jove i de la gent jove d'aprendre de la gent major, però no n'hi ha una unió, n'hi ha un, un, ambient que no, que no respira a gust. Per tant, s'ha creat un, un partit de gent que no estava conforme en el que estava que estava passant a l'Ajuntament ni a l'oposició que hi havia fins al moment, i bé, bueno, ens vam unir un grup de, de persones del poble, després de parlar molt entre nosaltres, i vam decidir fer ACCEDE, Acció i Democràtica. Ja ho diu el títol, no? el Acció, perquè volem moure, volem manejar-nos, tenim ganes, Ferdaní, perquè som veïns de Cerdà, i Democràtica, perquè al nostre partit el primer que fem és dialogar, parlar amb la gent, escoltar-los, això és el que creguem més, més important de tot. Sí, la decisió no va ser gens, gens fàcil. De fet, hem estat mesos, però mesos estem parlant de, de 3-4 mesos, parlant parlant de que si es feia, que si no es feia, per què, sobretot el per què devíem de fer o no fer. No, no es fa un partit només per, per anar en contra d'algú, no, no, això no és la nostra mentalitat. La nostra mentalitat és, si s'ha fet un partit, el per què, perquè, perquè en Cerdà hi ha una necessitat molt important de que hi hagi una alternativa real, un grup de persones que la gent puga tornar a confiar, tornar a il·lusionar-se. I ahir vam estar, eh, final, pues, a finals d'any, vam prendre la decisió de, de formalitzar aquest partit, i ja hi estem en, per les pròximes eleccions municipals a veure que, que la gent del poble que decidís si creu realment que, que vol una alternativa nova, que vol canviar d'aires, que vol veure de lo que són capaços la gent jove i la gent adulta, perquè tenim moltíssima gent que ens respalda que ens colza que, que, que està en nosaltres, apoyant-nos des de fora diguem-nos, què està bé, què no està bé, què s'ha fet mal, perquè n'hi ha de, que dependre de la gent major. I tant, ells eh, són, és que, que han patit eh, moltíssimes coses. Però la gent jove és la que va en nixes en ganes eh, d'espentar, de, de fer coses noves, il·lusió, sobretot il·lusió, perquè la veritat és que en l'època que estem eh, no, això no ens que de faltar, la il·lusió. Això és el primer, perquè si ja no ja no aniríem a cap lloc. Sí, bueno, des del primer moment, eh, com s'ha comentat, en el moment que vam decidir formalitzar el partit era perquè ja teníem unes bases d'unes necessitats del poble per tant ja, ja tenim un bon llistat de, de coses que anem a fer anem a treballar molt, moltíssim en la gent major que, que està molt descuidada el que no podem fer és a última hora fer quatre cosetes que les coses sempre que venen correguents tots saben com acaben la gent jove, la gent jove en Cerdà, bueno, en fi, com, com, si no existirem i volem traure la, la finalitat del partit, la gran finalitat, perquè en el seu moment presentarem el nostre projecte, en cada punt desenvolupat, la gran finalitat és tornar a unir el poble, que el poble torni a ser el que era, un poble viu, amb il·lusió i, i que tot, i cada persona que viu a Cerdà, que se senca del poble un dels punts que tenim molt clars a és que no anem a fer una política agressiva d'insults ni, ni de menysprear a ningú. Per lo tant, nosaltres anem a treballar per el poble, per fer coses, per il·lusionar la gent i no parar. La qüestió és no parar, que el poble vagi avant, que si, cada vegada que siga més gran, que la gent de Cerdà que visca a gust, i no, no pensar en que han pogut dir o no han pogut dir, això sempre, sempre es dirà, no? estigues, no estigues, a un pareixerà millor que estigues ara sí, després allà, però bé, bueno, l'important és es que en Cerdà tots treballem per anar en la mateixa línia. Sí, evidentment, si, sí, si no n'hi haguera un, un, punt com és aquest, que, que no ens agrada la forma de treballar de l'actual govern, doncs pues, no estaríem, perquè nosaltres no som un partit que anem a eixir simplement per estar en el govern o manar o, no, no, o manipular les coses. simplement som un grup de gent que creguem que s'ha paralitzat el poble i que l'única forma de tirar-lo endavant és aquesta és tirar este grup de persones endavant, apoyant-nos i apoyant aquell que ho necessite. Això vol dir que si n'hi ha tres candidatures, com és el Partit Popular o és el partit socialista o qualsevol altre partit que, elabora uns projectes que són positius per al poble, anem a apoyar-los 100%. Simplement comentar que la gent està molt il·lusionada des de que vam decidir fer el partit. Hem tingut un recolzament impressionant. La veritat és que no, no ens esperàvem que la gent es volcara tant, perquè quan parles de política la gent sol, sol pegar un, un pas enrere. I en Cerdà no ha sigut així, En Cerdà han fet tots un pas avant, ens han estat apoyant fins a l'últim moment, i bueno, tot això pues, aplegarà el moment del dia 22 i la gent decidirà el que crea convenient si la gent al final creu que l'alternativa som nosaltres estarem encantats que, que no, però tenim un recolzament important estarem lluitant sempre de forma positiva i constructiva per a que el poble Cerdà siga lo que toca, un poble digne. Sí, la veritat és que Cerdà estem ja aplegant els 400. Es faltava un poquet, però quasi 400 habitants. Tant gent major com, com jove, eh, abans era un poble que, que estava més, més volcà ja cap a la gent adulta, prou major ja, diguem, d'una edat avançada. Però n'hi ha prou, prou, gent jove que ha vingut en els últims anys, eh, estem parlant de millor fa uns 6-7 anys, molta d'eixa gent eh, està avui en el nostre partit, eh, com podreu veure en les llistes, que van vindre amb una il·lusió perquè veien un poble en un bon lloc situat però clar, a l'estar així s'han pues, donat compte de que, que n'hi ha que millorar i que es pot, sobretot que es pot millorar però per a millorar n'hi ha que estar allà dins en aquestes eleccions eh, la veritat és que he tingut un, un suport de, de la gent que forma aquest partit impressionant perquè són unes eleccions complicades i ha, així a ha, certat, el Partit Popular eh? està ja 16 anys governant i l'entrar a una candidatura nova pues, la veritat és que és, és dur però quan es van reunir per a fer la llista i algo que sí que van tindre tots molt, molt clar va ser que tots volien que anara jo com a cap jo en aquests moments evidentment em vaig sentir molt alegat però es vaig dir que, que això és una decisió molt important, que, que el que va de cap de llista és el que representa el poble almenys a la gent d'aquest grup, i tots van tornar a dir, però eh, no s'ho van pensar, que, que sí, que volien que fora jo, i per tant en aquestes eleccions aniré i seré el candidat per accedir per a l'alcaldia de Cerdà.